La nova botiga Condis Life XL a Andorra. La primera botiga Condis Life a un altre país amb més de 2.500 metres quadrats repartits en dues plantes. Condis Life és un concepte innovador que reinventa el supermercat en clau de proximitat, física i personal. Perquè Condis Life està inspirat en les persones, en el seu estil de vida, les seves necessitats, els seus desitjos i els seus valors. Només entrar ja respira una atmosfera diferent, pròpia. Un establiment en el que conviuen universos i seccions diferenciades amb un equipament ecoeficient i una especial cura del producte fresc. A la planta baixa ens trobem amb el món nadó. Perfumeria, mascotes i un ampli celler, fàcilment identificables, ja que estan decorats de forma diferent perquè la compra resulti més agradable, fàcil i còmoda. I el nostre espai mercat de fruita i verdura amb producte fresc de temporada de primera qualitat. Espais teatralitzats, lluminosos, moderns, càlids. A la primera planta continuem amb l'espai mercat, un dels signes d'identitat Condis Life. El peix, la carn, l'embotit i els formatges. Tot amb el seu toc de personalització. Selecció, varietat, qualitat i frescor. Condis Life és el teu gran supermercat, perquè combina el millor del súper, modernitat, varietat, elecció, amplitud, ordre i preu, i el millor del mercat, qualitat del producte fresc, sensorialitat i tracte personal. Amb un equipament innovador, ecoeficient per a la perfecta conservació dels aliments frescos, refrigerats i congelats. També trobaràs la nostra secció Menjar del món, amb una variada selecció de productes per a tots els paladars. Sempre amb les primeres marques, els millors productes i la nostra selecció de marca Condis, perquè sempre trobis el que necessitis per fer-te la vida més fàcil. Condis Life, tot el que necessites de la forma que ho necessites.